Benvinguts i benvingudes a Farmacèutics TGN, a l'espai del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Ja sabeu, un espai per conèixer en més detall el motiu de ser, la tasca i el dia a dia del sector farmacèutic. En el podcast d'avui volem parlar de la formació farmacèutica i sobretot en la formació continuada que va realitzant el farmacèutic durant tota la seva carrera. I ho farem, novament, com sempre, acompanyats del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Volem descobrir quin és el camí que segueix un farmacèutic, una farmacèutica, per estar actualitzat en tot moment. Avui ens acompanya i saludem a la Dolors Andreu, vocal de docència del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Benvinguda. Hola, gràcies, molt bon dia. Un dels objectius prioritaris, no, ho comentàvem, és que el col·legi imparteixi i garanteixi una formació continuada. En què consisteix i quina importància és que sigui així? Els farmacèutics pertanecem al món sanitari. El món sanitari és un món que va actualitzant-se i evolucionant dia a dia. I com a, doncs, és clar, els farmacèutics tenim que actualitzar-nos, evolucionar i estar al dia de totes les novetats terapèutiques i totes les novetats del sector. Llavors, la formació continuada és aquesta formació que fem els farmacèutics una vegada sortim de la facultat. No? Quan sortim de la facultat estem completament ben formats, però el món va canviant dia a dia i nosaltres també hem de canviar amb ell. Llavors, el Col·legi de Farmacèutics ofereix tot tipus de cursos, xarles, jornades acadèmiques per poder seguir formant-nos dia a dia i que tinguem la possibilitat, tots els farmacèutics, d'estar ben formats per poder oferir un bon consell, un bon servei farmacèutic a tots els nostres clients. Mm-hmm. Quina tipologia de cursos o formacions hi ha i quins són potser els més habituals, els més usuals? De farmacèutics en tenim de diverses, que estan en diversos sectors, no? Tenim que estan a l'oficina comunitària, que és el sector més principal que de farmacèutics, no? Però també tenim que estan a farmàcia hospitalària, atenció farmacèutica hospitalària, tenim que estar en indústria, no? Llavors el col·legi intenta oferir formació per tots. És veritat que oferim majoritàriament formació als farmacèutics comunitaris d'oficina de farmàcia i oferim actualitat, intentem formar-nos amb formació de farmacoteràpia, activitats de gestió farmacèutica, estar al dia de les novetats de dermofarmàcia, d'ortopèdia, de fitoteràpia, de nutrició. Oferim cursos en diferents possibilitats i games de professió. No? Mm-hmm. Per què és tan important aquesta formació continuada, tot i que ara ja ens ho explicaves, i no sé si és una cosa obligatòria o que s'ofereix voluntàriament? Actualment és voluntària, no? S'està treballant tant des del Ministeri com del Consejo Farmacèutic d'Espanya en que aquesta formació sigui reglada, es pugui oferir a tothom per un igual i que sigui acreditada i que aquesta formació que es fa després de la carrera pugui tenir una importància dintre del teu currículum, no? Que la puguem valorar. Actualment això s'està treballant amb aquest tema, però actualment el que tenim és que oferim dintre del col·legi cursos que estan acreditats, no? Donem uns crèdits per a aquests cursos que fem i això també forma part del nostre currículum actualment, encara que no estigui valorat tal com s'agradaria i sigui obligatori per tots, no? Oferim cursos, actualment han fet cursos amb actualització en farmacoteràpia. Estem ara preparant un curs de gestió de farmàcia perquè s'han trobat que teníem moltes farmacèutics que havien arribat a la nova professió, que eren nous, i llavors estem oferint això. També estem preparant un curs d'ortopèdia per el proper any, estem oferint xarles de nutrició, també oferim xarles de dermofarmàcia, no? I tot això són... També al Col·legi de Farmacèutics tenim una altra manera de formar-nos, que és a través de grups de treball, no? El col·legi ofereix la possibilitat de que un grup de farmacèutics que tinguin una inquietud amb una determinada especialitat, no, pues puguin reunir, estudiar aquesta inquietud que ells tenen, fer un desenvolupament tant del tema com de lo que ells li sembli, i llavors poder oferir aquests resultats als altres companys, no? Per exemple, t'afico, tenim grups de treball de dermofarmàcia,
d'al·lèrgies alimentàries, de nutrició, de diferents temes. Llavors un grup de farmacèutics pues, diu, pues, mira, enguany estudiarem com pot ser que en el món, per exemple, de la nutrició, pues, diferenciar una al·lèrgia alimentària d'una intolerància. No? Pues, ells ho estudien, se reuneixen, busquen bibliografia i els resultats d'aquest estudi pues, surt pues, una infografia que podem oferir a la resta de col·legiats. En acabat podem fer una formació per al resta de col·legiats tant al col·legi i això el Col·legi de Tarragona és pioner en l'àmbit estatal perquè han fomentat molt aquests grups de treball. No? Resultat d'aquests grups de treball a vegades surten pòsters que els portem a congressos nacionals i fem pues, treballem d'aquesta manera. Suposo que no deu ser una tasca fàcil. No sé com es gestiona internament des del col·legi l'organització d'aquests cursos, d'aquestes formacions, la decisió de quines temàtiques, de quins camps de formació? Bueno, cada any estudiem a veure pues, que no repetir temes, de que si un any hem fet gestió farmacèutica, pues, no tornem a fer gestió farmacèutica l'any següent. Pues, si han fet, per exemple, un curs de pediatria, pues, no el tornem a repetir, però intentem que la formació sigui variada i que arribi a tots els farmacèutics, no? Que puguin... que sigui interessant per una gran part dels nostres companys. No? Llavors tenim una organització interna dintre del col·legi, tenim una farmacèutica que està davant d'aquesta part del col·legi, també tenim un equip dintre de la Junta, també tenim una comissió de docència que no només ho decideix una persona si fem aquest curs, sinó pues, es fiquem en comú, fiquem els pros i contres de quin curs aniria bé i llavors decidim entre tots els cursos que podem fer. Com s'organitzen aquests cursos? No sé si dintre de les hores de treball, a les hores externes, i quin balanç en feu d'aquestes formacions? Com va tot plegat? És cert que abans el món amb la pandèmia s'ha canviat molt i abans de la pandèmia tot fèiem pues, formacions presencials que les fèiem al migdia, de 2:30 a 4:30. La pandèmia es va trasbalsar la vida per tots i per nosaltres també. No? I llavors vam veure que fer les formacions presencials era inviable totalment durant la pandèmia i vam decidir pues, crear una plataforma de formació online. No? Aquesta plataforma de formació online la vam ficar en marxa ràpidament i ja durant la pandèmia vam poder oferir a tots els nostres col·legiats, pues, vam poder seguir amb les formacions que teníem preparades. No? Això que ha comportat? Pues això ha comportat de que al final el Col·legi de Farmacèutics té que poder oferir aquesta formació a tota la província de Tarragona. No? I llavors es trobaven que és veritat que les farmacèutics que estan a prop de la ciutat de Tarragona tenien un avantatge perquè tenien poca distància. D'aquesta manera es trobem de que els companys que estan a una distància d'una hora poden accedir a una formació que abans era més incòmoda i requeria un esforç més gran per ells. No? Actualment podem oferir des del col·legi formacions que tant les fem presencials com aquesta mateixa formació la podem oferir online directe al mateix moment. No? I això permet de que arribem a més companys. No? I tant de la manera que sigui directa en aquell moment, com a vegades aquestes formacions també es queden gravades i també les tenim dintre de la pàgina web del col·legi. No? Això s'ha permet pues, arribar a molt més companys i aquesta formació pues, arribi més a tots. És d'aquelles coses que sempre doncs, destaquem, no? De la part negativa de la pandèmia doncs, també sempre ha tret en aquest sentit una part positiva. I de fet la pandèmia doncs, també és un clar exemple, no? De la necessitat d'actualitzar-se, de formar-se en nous camps, en nous estudis. Ja, clar que sí, no? La realitat és que ningú es pensava que es vingués una malaltia nova, que fos tan novedosa per tots i que es portés tants problemes com s'ha portat durant aquests quasi 3 anys que ja portem de malaltia de Covid, no? És cert que les informacions van anar canviant dia a dia, que el col·legi es va mantenir actualitzats tant amb cursos de lo que era la malaltia com infografies, com tenien que actuar, quasi que al minut de tal com anàvem estant al cas de com evolucionava la malaltia. No? I això també es va ficar les piles al col·legi per poder oferir una formació a tots i realment durant aquest
temps hem treballat d'una altra manera, no? Tant dintre la farmàcia com la formació que hem ofert als companys, no? Això ha sigut molt important, pues, canviar el xip, pensar en la formació online, pensar que realment el món sanitari canvia dia a dia i no es pensaven que canviés tan ràpidament, no? I tots ho hem pogut veure, i cert que s'han intentat, pues, mantenir tots els nostres companys actualitzats al moment. Ja per anar acabant, en el seu cas, senyor Andreu, quin és el paper, la tasca d'una vocal de docència en el col·legi? Jo intento coordinar totes aquestes formacions, busquem idees de quines formacions s'interessen, com les hem d'oferir. A vegades també tenim formacions que s'ofereixen externament des de laboratoris, intentem dir, pues, mira, això s'interessa, no s'interessa, perquè nosaltres és cert que la gran majoria estem en una oficina de farmàcia que venen productes comercials, però no tota la formació que tenim que tenir té que ser d'un laboratori amb un interès a darrere, no? Nosaltres som col·legis farmacèutics, tenim que tenir, poder oferir als nostres companys una formació veredigna i que sigui una formació, pues, que sigui real i que sigui coherent, no?, per l'oficina de farmàcia, no? Llavors intentem que, jo intento triar els cursos que fem i decidir quan els fem i coordinar, pues, a vegades els formadors que venen i fer les presentacions dels cursos i això. Quines serien les formacions que s'estan oferint actualment? I no sé si ja estan preparant algunes de properes que puguem avançar. Sí, mira, actualment estem fent una actualització en farmacoteràpia. Estem durant aquest trimestre, ara te parlo d'aquest últim trimestre, que estem al 2022. També tenim una formació en nutrició amb llets infantils, però que són ja especials per nens que ja són al·lèrgics, no? Una actualització amb llets infantils, amb fórmules hipoal·lergèniques. Tenim un curs de gestió farmacèutica que durarà 6 sessions, que comencem la setmana que ve. Aquestes sessions duren 2 hores cada dia i això comença la setmana que ve, sí. També tenim formació en fitoteràpia, tenim preparada una formació en fitoteràpia també per al mes que ve. A part, tenim també oberts dintre del col·legi totes les formacions que tenim de farmaserveis, perquè actualment els farmacèutics intentem registrar tots els serveis farmacèutics que fem a la farmàcia, perquè intentem que aquests registres siguin iguals per totes les oficines de farmàcia. Llavors tenim creada la plataforma Farmaserveis on registrem, i llavors estem oferint dintre del col·legi les formacions per poder registrar tots iguals aquests serveis farmacèutics que estem oferint a les farmàcies, no? Tant són, pues, per exemple, un fet tan simple com anar a prendre la pressió, pues, que totes les farmàcies registrem de la mateixa manera, intentem donar el mateix consell i prenem la pressió igual, no? Amb la mateixa manera. Tota la vida té, pues, un protocol. Pues, intentem que el protocol de prendre la pressió, pues, sigui igual. Pues, ara estem oferint aquestes formacions de les plataformes de farmacervei. També, abans d'acabar l'any, tenim una formació en coaching d'estat emocional. Bueno, pues, això és el que ara tenim fins final d'any. De cara a l'any que ve continuarem amb formacions de dermofarmàcia, tenim preparada el tractament despigmentant, tenim també una altra formació en nutrició, tant en nutrició per nens com tractaríem una nutrició amb edat adulta, amb edat gran. També tenim preparada, m'assembla que en fitoteràpia, també tenim preparada formacions en actualitzacions d'omega 3, i això és el que tenim per al segon trimestre. I de cara al tercer trimestre estem preparant un cicle de formacions que seria com tractar els símptomes menors de l'estiu, no? Pues serien tant com picades, com els polls, com les petites ferides que tenim a la farmàcia, les petites ferides que es fem, una rozadura, pues fer una formació sobre petites ferides. També tractaríem les malalties de les ungles, pues tenim preparada, i això ja seria ja per al tercer trimestre de l'any 23.
perdona, per al segon trimestre de l'any 23 ja tenim preparades aquestes formacions. I de moment fins aquí... Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Sí. És que ho anem preparant, sí, és un no parar i ho anem preparant en temps, perquè sí, si no encabat es trobem que no tenim formadors i també és interessant que els farmacèutics sàpiguen què oferim a llarg plaç. No, i l'importància que comentàvem doncs, de sempre estar actualitzats i anar aprenent, i com diuen, l'aprender no ocupa el lugar. Doncs nosaltres agraïm a la companya Dolors Andreu, de vocal docència del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, la visita, que ens hagi acompanyat i ens hagi il·lustrat més detalls en aquest sentit doncs, de tota aquesta formació continuada doncs, que també s'ofereix des del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona als diversos farmacèutics i farmacèutiques, precisament doncs, per poder donar atenció en les oficines de farmàcia de cara a la ciutadania. Moltes gràcies. A vosaltres també, gràcies per la vostra atenció un dia més aquí, a Farmacèutics TGN. Ja sabeu que podeu recuperar tots els continguts a la nostra plana web a www.rctgn.cat. Fins la propera.